Muy buenas y gracias por estar ahí, clar que sí, Telescopi, este programa que, atenció, notícia, a partir de la setmana que ve ja també s'emetrà en dilluns. Clara, estem d'enhorabona. Enhorabona i bona notícia, de dilluns a diumenge, sí, tots els dies. Tots els dies, com cal, com Déu mana. Ah, que sí? Com Déu mana hem de començar també alegres, amb música. Ens agrada començar amb música. I amb música, hasta on se n'anem a anar? A on? A Xulilla, allí està... Bueno, en honor al nostre realitzador, Stanis, i l'ajudant de realització, Nico, no? Nico, els dos, que són... Ho hem de dir. Per cert, que estan tot a Xulilla. Ara mateixa està mirant-nos. Són no sé quants, si al voltant de 700 habitants, estan tots cara a la tele mirant Telescopi. Una salutació per a tu.